On t'aparcarem el cotxe quan anem al mercat? Es preguntarem molt de vosaltres després de les darreres notícies. Bé, la veritat és que no ha estat una bona setmana per una de les obres més importants que té la ciutat de Tarragona i que es va plantejar fa ja uns quants anys, no? Que és la reforma, la complexa reforma del mercat central. Jo primer voldria explicar-vos una mica quina era la filosofia, quina creiem que ha de seguir sent la filosofia d'aquesta reforma del mercat central. Evidentment, el que es pretenia era generar en el mercat un pol d'atracció en què, a més dels paradistes de tota la vida, les parades normals i correntes que coneixem de sempre, s'hi incorporés un supermercat i, evidentment, s'hi fes un pàrquing, perquè això és el que avui, el ritme de vida actual, demanda d'un lloc, diríem, on vols anar a comprar o on has de fer, doncs, les teves adquisicions, no? Avui és importantíssim, això és l'atractiu que tenen les grans superfícies que hi ha, doncs, a les afores de la ciutat, és la facilitat d'anar-hi. Per tant, això s'havia de generar, en aquest cas, al centre de Tarragona, al voltant del mercat central, amb tot el que significa pel mercat i per les botigues del tombant. Bé, aquest és un projecte evidentment complex, perquè estem parlant de treballar en un espai petit, de treballar en un edifici centenari, etc. Però bé, això estava, jo crec que, ben plantejat. En funció d'això i de, segon nom que heu sentit o que heu llegit anomenar molt aquests dies, que és Mercasa, que és l'empresa pública de mercats, depenent del Ministeri de la Vivienda del Govern de Madrid, que és l'empresa especialista en aquestes coses, ens va fer un determinat plantejament, un plantejament que ens va agradar, que ens va agradar a l'Ajuntament, i va agradar als paradistes, a la gent del Tomàs, és a dir, va agradar a tothom, en què ens plantejava com s'havia de fer l'obra, en quins terminis, i en funció d'això es va començar a treballar. I la primera feina, evidentment, era buidar el mercat vell, fer la carpa per fer el mercat provisional, etc. Però Mercasa, que és la que entén aquestes coses, ens va dir, més o menys, del que estàvem parlant. No? Ens va dir, si no recordo malament, que estàvem parlant de 20 i molt pocs milions d'euros. Bé, sembla ser que, al cap de molt poc temps, de 2 anys, Mercasa ara se'ns despenja dient que allò que valia 20 i escaig en val 47, cosa que, evidentment, són molts diners, i que, a més, necessita 4 anys i mig per fer-ho. I aquest és l'argument que tant el senyor Ballesteros com el senyor de los Ríos, els responsables de tot això, han donat per canviar la idea de reforma del mercat central. I ara proposant-nos a fer una obra en el mercat, estrictament com a mercat, això sí, fent-hi un supermercat, però fent-hi un supermercat sense pàrquing, i proposant-nos fer un pàrquing a la Rambla d'Alba que es connectaria per sota amb el pàrquing actual de la Bassa Cossí. Mireu, jo no vull entrar, i ho he dit públicament, en si aquesta solució, aquesta alternativa, diríem, és bona o no és bona. Jo crec que d'entrada, evidentment, la ideal era l'anterior, la que estava tothom d'acord, la que ens deien tots els informes, la que ens deien els explicats, aquella és la bona. Ara, aquesta alternativa, doncs, si voleu que us digui la veritat, nosaltres no la veiem clara. No la veiem clara per 2 o 3 raons molt senzilles que les entendreu en seguida. Mireu, des del punt de vista econòmic, de la solució que ara ens planteja l'Ajuntament, a la que hi havia abans, hi ha una diferència de entre 5 i 8 milions d'euros. Home, jo crec que si una empresa pública com Mercasa s'ha equivocat amb l'Ajuntament de Tarragona a l'hora de fer els números, perquè s'ha equivocat, ens va dir un preu i ara ens en diu un altre, home, què menys que el senyor Ballesteros sapigués negociar, perquè el que està demostrat és que no en sap, i hagués exigit al govern de Madrid, a Mercasa, que ja que s'ha equivocat aquest diferencial, posin de la seva butxaca. Això és el que havia d'haver passat, i a més, voldria recordar-vos que ja ho sabeu, que el partit que governa l'Ajuntament de Tarragona és el mateix que governa Madrid, el mateix que governa la Generalitat, és a dir, manen a tot arreu els socialistes. Doncs, escolta, què menys que exigir que ja que s'han equivocat, paguin el seu error, i el paguin en aquesta quantitat de diners. Això el primer. I el segon, ens parlen del temps, de que 4 anys i mig d'obra és molt de temps. Bé, jo no sé, insisteixo, si això dura o no dura 4 anys i mig. El que sí sé és que d'entrada ens diuen ara que trigaran 12 mesos en refer els projectes i en començar les obres d'un pàrquing a la Rambla Nova, que no existeix el projecte, que poden sortir dificultats a l'hora de fer-lo i que, com us podeu imaginar, sense pàrquing, sigui més a prop o més lluny, però evidentment connectat amb el mercat, l'obra del mercat té poc de sentit, perquè llavors no l'estem modernitzant, el mercat. Per tant, aquí s'obren moltes incògnites, moltes que nosaltres el que creiem és que s'han d'aclarir i que algú ens ha de allò jurar i perjurar i certificar i el que faci falta
ens ha de dir, escolteu, això que us estem dient que serà més barat i que trigarà menys temps, efectivament és així. Perquè si no, estarem fent, canviant una cosa per una altra que no sabem com acabarà, i és una obra prou important com per no poder, diríem, fer experiments d'aquestes característiques. La veritat és que jo estic arribant a la conclusió, i em sap molt greu dir-ho, que el problema aquí és un altre. El problema és que tot el que estan tocant en Ballesteros i el seu govern ho espatllen. Mireu, façana marítima, en 6 mesos la tenia que tindre aclarida. En aquests moments no sabem ni per on anirà la via del tren. El camp del Nàstic, el més calent és a l'Aigüera. El mercat central, resulta que no es pot fer. És a dir, d'alguna manera tot el que putinegen se'n va a mar. Aquesta és la conclusió a la que jo estic arribant. Perquè o això o l'altre que també podria ser és que els hi fa por fer determinat tipus d'obra i prendre determinat tipus de decisions. És a dir, en aquests moments m'estic imaginant que el que pensen és, bueno, és que si hem de fer el pàrquing, hem de fer un forat allà al mig de la plaça Corsini, ves, hi ha veïns, hi ha cases, hi ha botigues, i és evident que els veïns, les cases i les botigues el que volen és que les obres com més aviat s'acabin millor, i tenen tot el dret a pensar-ho, escolteu, les obres sempre són una molèstia, però jo crec que tenen por a aquest tipus de decisions i a aquest tipus d'obres. És a dir, si avui el senyor Ballesteros tingués que posar a fer-se el pàrquing de la plaça La Font, estic segur que no el faria. O el mateix pàrquing de la plaça Corsini, que no recordem el forat que hi havia, allò impressionava bastant. Allò era un risc fer tot allò, eh? Allò era un risc. L'Ajuntament, per l'Ajuntament era un risc, perquè sortia malament, com us podeu imaginar, quan les coses surten bé a l'Ajuntament o als polítics ens aplaudeix poca gent. Però quan surten malament, escolteu, se'n recorden de nosaltres per tota la vida. Per tant, allò era un risc. Avui, a la vista de com està actuant el senyor Ballesteros, vosaltres creieu que correria aquests riscos? Jo tinc la sensació que no, perquè està sempre optant per les solucions més fàcils. Aquí hi ha un problema, això no ho fem. Aquí hi ha un altre problema, això ho canviem. I al final, escolteu, els interessos generals, els de tota la ciutat, els de tots vosaltres, els de tothom, han d'estar bastant per damunt dels interessos particulars. I em dona la sensació que aquí, com que els hi fa una certa por al risc, els hi fa una certa por al risc, tot són decisions que tendeixen, diríem, a no fer o a canviar o a donar excuses de tot tipus per acabar fent poques coses. I en aquests moments Tarragona no necessita poques coses, en necessita moltes. I aquesta és una mica la situació. Nosaltres no descartem que això es pugui fer, però ens agradaria que algú ens certifiqués que efectivament és més barat i efectivament trigarà menys temps. Mireu, i ho he dit en un article que he publicat aquests dies en un mitjà de comunicació i que suposo que encara no ha sortit, però sortirà o aquest cap de setmana o dilluns que va molt tard. En política, la valentia té un risc. La valentia té un risc. Sempre la valentia té un risc. Però la covardia té un preu. I un preu molt elevat. I en aquests moments em sembla que tenim un ajuntament que a força de no tenir valentia està prenent decisions francament molt covardes.